teníem clar que, evidentment, s'ha d'homenatjar totes les persones que han participat durant aquests 50 anys, commemorar-ho, tots els honors per ells, però també volíem que això fos una oportunitat de cara al futur, aprofitar aquests 50 anys per pensar en l'entitat, per pensar en com ha de ser el futur d'Òmnium i el futur del país. Un que tenim sí confirmat és la celebració de la trobada de juntes i territorials aquí a la comarca d'Osona. És una cosa que ja es fa cada any, però aquest any es farà aquí. És una trobada amb totes les juntes del país. També havíem de fer un acte central, farem un acte central, més ben dit. Aquest seria un acte central amb una mirada d'igualtat de gènere i obert a tots els públics. Tenim previst fer una trobada de tots els membres de junta que han passat, tots els expresidents, per fer un debat sobre el que deia abans, sobre l'entitat, com ha evolucionat l'entitat i quin futur podem enfocar l'entitat. A nivell de socis, evidentment, també volem fer un acte pels socis, un acte de celebració, per veure'ns les cares, per conèixer-nos i per parlar, i sobretot això, homenatjar el soci d'Osona, que som 7.300 i ens ajuden molt. I una cosa que en principi va començar sent una exposició, ens van plantejar fer una exposició, que s'ha anat transformant. Vam partir de la idea que a Osona hi ha 50 municipis, això ens anava bé pel 50è aniversari, i l'idea era fer una exposició participativa, que participi tota la comarca, i deixar constància a cada poble d'un amb un plafó o el que sigui, amb una instal·lació. Això ha anat evolucionant i ha acabat sent un projecte que neix dintre el 50è aniversari, però que pot córrer sol. I aquest projecte l'hem anomenat la paraula del poble. La idea és que a través de la participació o de les escoles o d'entitats i de l'Ajuntament de cada poble acabin triant una paraula que sigui representativa del seu municipi. També tenim previst fer un documental curt, una cosa curta, i no d'història sinó més que res divulgativa, pensant en les escoles, poder, en el jovent, on es reflecteixi com a través d'una entitat es poden fer moltes coses, es pot canviar socialment i com Òmnium ha fet aquesta intervenció social, no? Doncs bé, jo us presentaré una mica quin és el logotip que ens acompanyarà aquest any d'aquesta commemoració dels 50 anys. És un logotip que, com veurem, hem treballat diferents persones. Com veieu, utilitza el color corporatiu d'Òmnium, que és el taronja, d'acord? Així ens no sortim de la línia doncs de l'entitat, fent referència als 50, el número 5 i el 0, en commemoració als 50, i veieu que aquí a la part esquerra hi ha la A d'anys, simplement aquests 50 anys. Fem molta referència al que és l'eslògan, que és la lluita continua, que és un eslògan que al final és el que ens hem decidit utilitzar, perquè creiem que fa com una continuïtat entre el que ha sigut aquests 50 anys d'Òmnium, aquestes lluites que s'han brindat, que són moltes, però també ens enllaça amb el present i amb el futur, perquè són moltes les lluites que encara queden pendents per treballar, per estar-hi i per ser-hi, no? Que és el que diem sempre, no? Òmnium ha de ser en aquestes lluites compartides. Hem pensat que la millor manera de commemorar aquests 50 anys de lluita i de memòria de futur, eren creant dues obres artístiques, dues obres que fossin realitzades per dos artistes de la comarca d'Osona. Una ceràmica amb mirada de dona al cim dels anys, com és la Sama Genís, i una litografia feta amb ulls d'una persona jove a l'entrada de l'edat adulta, com és la Dai Surinyac. El llibre és un llibre que l'ha escrit el periodista Xavi Verdolet i és un llibre que té molta importància tant del text com de les fotos a parts iguals. Llavors, hi ha un fil conductor que ens guia per la història d'aquests 50 anys, per dir-ho d'alguna manera, i llavors també hi incorporem els projectes destacats de l'entitat. A part, el que vol aquest llibre, a part de la història dels 50 anys, diguem, vol traçar una estratègia de futur compartit. Aquesta estratègia que us hem explicat, que Òmnium té molt clara, que veiem un futur compartit, i
tot això ens ho han explicat des de la visió de diferents persones que han passat per diferents juntes o persones que han estat properes a l'entitat. Ens explicaran en aquest llibre com creuen que hem de seguir cap al futur en la línia. Aquest llibre, en definitiva, és un regal pels socis. Vol ser un homenatge i un reconeixement a totes les persones que ens han acompanyat durant tots aquests anys treballant per les llibertats, pels drets civils, per la cultura, per la llengua, per la independència i, en definitiva, pel futur del nostre país, pel nostre futur. Aniversari on predominarà el feminisme, les mirades compartides que hem dit, la independència, la cultura, la llengua, la flama, el sambori o la marxa dels biguetans, entre moltes altres coses.